La majoria de residents a les urbanitzacions de Llucmajor que van des de les Palmeres fins a Tollerich continuen sense aigua. L'Ajuntament assegura que el subministrament es va restablint, però que es fa de forma escalonada per evitar noves avaries. Tot i això, els veïnats estan indignats i han sortit al carrer per demanar una solució immediata. Avui és el quart dia que aquests veïnats de Llucmajor estan sense aigua i l'estat d'ànim dels residents de les urbanitzacions és de nervis i molta crispació. Tot i les contínues promeses de restabliment de subministre, els usuaris ja no es creuen res. Des del primer dia a les 11 havia de venir l'aigua, llavors a les 11 de l'endemà me'l van corregint en cançons. Ara mateix estan dient que ja hi havia les palmeres l'aigua, a cap de venir d'allà, xerrant els veïns, no tenen ni una gota. De fet, d'haver 150 veïnats s'han manifestat avui migdia a la plaça Juan de Borbón. El lema de la pancarta és prou simbòlic. Se aprovechan de que no tenemos agua y nos cobran 3 euros por la garrafa. Eso no hay derecho. Si l'Ajuntament no és responsable, no és competent, té de plegar, perquè la concessionària la va dar a aquest Ajuntament d'aquest partit polític. Han estat 3 dies de caos en què els comerços han acabat totes les existències del líquid elemental. Hasta el agua con gas se llevaban. Porque como nos quedamos el lunes, vino el pedido y el agua es lo primero que se agotó y la gente se va hasta el agua con gas. Des de la sala es disculpen i entenen el malestar veïnal i esperen que la situació es normalitzi per complet avui mateix. El problema és que, clar, és una setmana de molt de consum d'aigua degut a les temperatures que hi ha i totes les zones de Serenal, tot això, estan xupant molta d'aigua. I costa molt rellenar les tuberies. Passi el que passi, està clar que els veïnats de les urbanitzacions de Llucmajor recordaran molts anys el que han viscut aquest estiu.